Amics, amigues de Compromís per Sedaví, avui hem volgut citar-vos en el nostre poble per iniciar Compromís per Sedaví. Com diu el meu amic Joan Baldoví, en la nostra comarca Horta Sud, les forces progressistes valencianistes es trobem en territori comanxe. Però també és veritat que estem demostrant a poc que això ho podem canviar entre totes i tots. En el nostre poble, la lluita va començar fa 34 anys als primers ajuntaments democràtics. Malauradament, van tindre una llarga parada, però hem ressorgit. Ho hem demostrat fa 2 anys, quan més de 500 veïns i veïnes van depositar la seva confiança en trobar Compromís per Sedaví. Quan no he tingut ocasió directa de dir-ho a molts de vosaltres, vull agrair-vos la vostra decisió i responsabilitzar-me en nom de tots els que formem este xicotet per l'ilustrador grup. Estem intentant no defraudar-vos en una comanda que es va donar. Treballem en els mitjans que tenim, encara que són escassos, però pretenem aportar idees i solucions per a un millor Sedaví. També vull significar-vos que perquè puguem continuar realitzant el poc o molt que intentem, necessitem el vostre suport i confiança. Sense això, la tasca és molt més difícil i costosa. Necessitem que ens digueu què fem malament i per què no, també el fem bé. Necessitem que ens diguem on podem millorar. Necessitem suggeriments, idees, opinions. I per què no dir-ho? Necessitem la vostra col·laboració i participació directa. Necessitem mans i muscles. N'hi ha que aportar a aquesta tarea tan difícil al nostre territori com és Comanxe, com deia Joan Baldoví. Avui, precisament, haureu pogut comprovar en premsa com desgasten algunes de les nostres aportacions. Tot el que no siga d'ells no és bo. Ells governen per a continuar governant. Nosaltres volem governar per a tot el poble i no només per a uns quants. Avui iniciem en el nostre poble un nou pas per a continuar amb un procés de consolidació, per a convertir-nos en una cooperativa política basada en la pluralitat i en un nou model polític obert i participatiu. Un vaixell Compromís que passarà a organitzar-se a través d'una fórmula innovadora, en la que trobem la gent del poble, la gent d'iniciativa del poble valencià, la part més respectuosa i preocupada amb el bé ambient com són els verds, Esquerra Ecologista. I a més d'aquests partits originaris de la formació, comptem amb gent independent i per moltes altres persones i col·lectius que participen en la nostra il·lusió per generar la política valenciana. Però millor que jo, per explicar aquesta nova organització, ens acompanya esta vesprada una de les persones més coneixedores de l'entramat de Compromís, Àgueda Micó, que porta mesos i mesos recorregant el nostre país, comarca per comarca, poble per poble, tratant d'ensenyar-nos que hi ha una altra manera de fer política, que a més de l'historicisme polític, hi ha un altre model de generar il·lusió i confiança en la vida política de la nostra societat. Abans de presentar-nos, m'agradaria assenyalar que a pesar que el nostre coneixement mutu personal era escàs, apenas havíem trobat un parell de vegades, i després d'escoltar la seva exposició en l'Assemblea Constitutiva de Compromís a l'Horta Sud de Paiporta, li vaig proposar la possibilitat que vinguera a presentar Compromís per Sedaví i la seva reacció no pogués ser més afirmativa i positiva, va ser immediata, cosa que diu que és ella. Ella és Àgueda Micó, nascuda al cor de la Vall d'Albaida, a l'Olleria, llicenciada en Dret per la Universitat de València, llicenciada en Ciències Polítiques i l'Administració per la Universitat Oberta de Catalunya. Està fent una llavor investigadora tendent a elaborar la tesi doctoral sobre la governabilitat municipal en els ajuntaments valencians amb una beca de la Fundació Ramon Areces. És secretari d'organització del blog i responsable de l'àrea d'organització de la coalició Compromís. És regidora de l'Olleria i m'agradaria assenyalar que en el seu Twitter fica m'estime el meu país. Àgueda Micó. Bé, doncs nosaltres estem avui així per acompanyar a Ferran i acompanyar a la gent de Sedaví per explicar-vos un poc qui som i què volem la gent de Compromís, perquè realment tenim aquest compromís en el nostre país, perquè s'estimem el nostre país i perquè creiem que al País Valencià hi ha una possibilitat real de fer la política i de dur a terme la vida pública d'una altra manera.
no és tan complicat, encara que de vegades ho parega, la veritat, per el que vegem dia a dia als mitjans de comunicació, el que vegem de la forma de governar de la gent que està dirigint ara mateix els nostres destins, però jo crec que amb il·lusió, amb serenitat i amb esperança i construint una revolució serena de baix cap a dalt, poble a poble, comarca per comarca, i unint-se tota la gent que creguem que hi ha una altra forma diferent de poder fer les coses, el canvi és real i possible al País Valencià i en qualsevol part del món. Veritat, jo crec que hem de ser conscients d'això. I Compromís és això. Compromís és una unió de moltes persones que, conforme ha dit Ferran, provenim de cultures polítiques diferents, però el més important és que en Compromís també hi ha moltíssima gent que no prové de cap cultura política, sinó que és gent del carrer, gent normal i corrent que ha volgut sumar-se a un projecte que jo crec que està il·lusionant i que està donant-li a la gent una visió diferent de com poden ser les coses, i això està molt bé. Per això jo crec que ara mateix la part més bonica que tenim en tota aquesta construcció de Compromís és totes aquelles adhesions, els adherits, les persones que directament han vingut a Compromís a participar d'un projecte en el que també formen part moltíssima altra gent que ens preocupa la vida pública, que estem ahí intentant canviar les coses des de fa molt de temps. I això és important. Jo sempre, en estos mesos que hem estat constituint les assemblees comarcals i locals de Compromís, perquè el que estem fent és intentant que Compromís sigui un projecte que vagi desenvolupant-se a nivell local i comarcal, i en tot aquest temps el que sempre dic és que ara mateix estem en una situació molt complicada, molt complexa, hi ha una crisi generalitzada de valors, hi ha una crisi del sistema, el sistema democràtic està en fallida, i no tant perquè el sistema tingui molts problemes. Algú del PP està per allà darrere tocant les cables perquè avui no parlem. Ara pareix que millor. En fi, el que vos dia, que és una qüestió també de responsabilitat. Veritat, jo crec que si volem canviar les coses, si creguem que hi ha una forma de fer les coses diferents, si volem que el futur de les nostres filles i els nostres fills no estigui escrit conforme el tenim escrit ara mateix, veritat, si volem que les coses puguen canviar, doncs hem de donar un pas endavant. Jo crec que una de les fallides que tenim ara mateix que hem tingut és deixar que... I si l'apaguem? Que l'apaguem? El mòbil. Mantindre aquest poder resideix en la societat, aquest contracte social que firmem totes i totes quan nasquem i quan ens involucrem en aquesta vida social, veritat i pública, no hem de deixar que això ho decidissin la resta per nosaltres. El que hem de fer és donar un pas endavant i saber que les decisions que es puguem prendre col·lectivament i que si nosaltres ho fem, es tenen que fer cas. I així està passant. Hi ha exemples clars ara mateix de qüestions que estan canviant, de realitats que estan canviant en la vida parlamentària, de decisions que havien pres el Partit Popular i el Partit Socialista i que estan tenint que canviar perquè la societat està eixint al carrer i està exigint i demanant aquests canvis. I, per exemple, tota la tasca que està fent la gent de stop de desnonaments, jo crec que és un exemple important
de com, si ens organitzem i realment volem canviar les coses, es poden canviar. Per tant, hem de tindre esperança. Això ho hem de fer de moltes maneres i jo crec que el més important ara mateix és que la societat civil, les persones que formem part d'aquest planeta, d'aquest país, que tirem endavant aquests projectes, com cadascú conforme vulgui. Així tampoc és qüestió de dir qui té la veritat absoluta, de no, el meu projecte és el projecte bo i hem de fer el que jo crega, perquè el problema que hem tingut fins ara és això, que han vingut massa homes i massa dones, més homes que dones, que ens han dit el que està bé i el que està mal, i el que podien fer i el que no podien fer. I això s'ha d'acabar. Jo crec que no hem de tindre por, de pensar que els nostres valors, el que pensem cadascú de nosaltres, el que nosaltres pensem que està bé o mal, pot estar també bé per a la resta de persones i que cap solució serà possible i viable per a aquest país si no és una solució col·lectiva. Per tant, intentem que els mecanismes de participació i de transparència siguin els que facin que la solució siga diferent. I aquesta és una de les bases de Compromís. Jo també us volia comentar que a banda de que Compromís és una suma molt diversa de moltes persones, i jo crec que el més important també de Compromís és la capacitat que han tingut els nostres diputats i diputades, i així tenim a Mònica Oltra a nosaltres, que jo crec que és una persona que està demostrant i que està visualitzant i que està transmetent el que volem des de Compromís. És una cosa molt important, com el nostre grup parlamentari de Compromís, els Corts Valencians, ha sigut capaç de dir-li a la cara al Partit Popular i al Partit Socialista, sempre que ha fet falta, que les coses no són així i es poden fer d'una altra manera. I a banda, no sols és que siguem capaços de dir que les coses es poden fer d'una altra manera, sinó que a més proposem activament moltes mocions i moltes propostes alternatives i diguem el que pensem que està bé. I això està bé, perquè una posició, si no és una posició constructiva, si no som capaços de construir una alternativa, tampoc fem res. Jo crec que és una cosa també que caracteritza a la gent de Compromís. I si ells i elles, les persones que estan al capdavant en les Corts Valencianes i també en les Corts Generals que tenim a Joan Baldoví, si elles i ells han sigut capaços de transmetre aquest missatge i fer-lo gran, també és molt important, i jo crec que sense això Compromís tampoc existiria i no tindria la repercussió que té. És molt important la tasca que es fa des de cada col·lectiu local, que fan els regidors i regidores de Compromís i que estan demostrant que també en els pobles, en els municipis, el canvi és possible. No cal fer grans coses, jo tampoc crec que nosaltres vinguem a explicar res que no siga coses de trellat, que moltes vegades ja fem totes i tots en la nostra casa, amb la nostra família, en les organitzacions a les que pertanyem, per tant ho podem fer també en la vida política i en les decisions públiques que prenem. I la més important és, i és una cosa de les que Compromís se sent molt orgullosa, i és el voler fer les coses d'una forma participativa, honesta i transparent. Per què? Perquè, ja us ho he dit abans, perquè també hem de fer les coses amb molta humilitat. Vull dir, totes i tots s'equivoquem. Així no es tracta de que nosaltres venim així a dir-vos que està bé i que està mal, sinó que si fem les coses bé, si fem les coses amb transparència, si fem les coses de forma participada, s'equivocarem o ho farem bé totes i tots. Per tant, la responsabilitat i la corresponsabilitat dels actes serà també compartida. I això és molt important, perquè un dels problemes principals de la societat valenciana d'avui en dia és la desafecció ciutadana que hi ha envers la política. I això, la forma de canviar-ho és fisa, és fent partíceps a totes i a tots, i mecanismes hi ha, i més ara, que a banda de que tenim possibilitats de treballar poble a poble, també tenim les noves tecnologies que permeten fer referèndums virtuals, que permeten donar-nos capacitat de prendre les decisions de forma col·lectiva, de saber què és el que vol la gent del nostre poble i la gent del nostre país. Per tant, una de les marques importants de Compromís és aquesta. Més enllà de poder fer les coses bé o mal, que és una qüestió que hem d'anar treballant entre totes i tots. Per això una altra de les qüestions importantíssimes és la humilitat a l'hora de treballar i d'intentar transmetre el que volem. Una altra de les coses importants, i també és una forma d'intentar donar resposta als problemes d'avui en dia, hi ha una de les crisis, que és la crisi de sostenibilitat, la crisi ecològica, que estem patint, és un model de desenvolupament sostenible. I tampoc cal explicar grans coses com allò que feien els nostres pares i els nostres iaios i les nostres iaies i les nostres mares, veritat, que és l'economia de la xicoteta a escala, el comprar la fruita i la verdura del teu territori, menjar fruita de temporada, el intentar no consumir més allà, intentar fer coses sostenibles. Vull dir, jo crec que no cal inventar res, sinó dur a terme polítiques i un pensament, veritat, que allò que tenim a prop i allò que forma part del nostre dia a dia, d'allà on vivim i on treballem, és allò el que hem de